L'any passat es van tramitar 18, 18 expedients, 7 més que l'any 2012, i les qüestions sobre les quals van versar les denúncies foren diferents, no? Per primera vegada, doncs, quan us deia lo de l'adequació, l'adequació obliga a col·laborar amb la resta d'agències europees. I per primera vegada, durant l'any passat, l'Agència Espanyola de Protecció de Dades ens va trametre 2 expedients per tramitar per vulneració de drets dels ciutadans, de ciutadans espanyols a Andorra, on el responsable del fitxer estava aquí a Andorra. I l'agència, doncs, va haver de continuar el procediment que va iniciar l'agència espanyola. Hem tingut diverses denúncies també per l'enviament de correus massius sense la còpia oculta, és a dir, que s'han enviat un correu determinat, doncs, aquesta és una recomanació que fem sempre, doncs, perquè divulgar el correu de persones determinades per part de les empreses i organitzacions, doncs, és vulnerar el deure de secret que està previst a la llei de protecció de dades. I per tant, doncs, recomanació que fem sempre a les empreses, doncs, utilitzar el sistema tan fàcil de la còpia oculta. Es poden enviar massius, però cadascú rep el correu de la persona que, a qui li ha d'enviar, i no cal fer-ne, doncs, una difusió massiva perquè d'altres recopilin els correus. Hem dit abans, us he comentat abans, doncs, que una de les... l'economia es basarà en la informació de la gent i, o de les persones. I una de les dades que més interessa és la del correu personal. Per tant, hem de ser molt prudents, i des d'aquí, doncs, voldria fer una crida a les empreses, doncs, perquè utilitzin sempre el sistema de còpia oculta que els diferents operadors de sistemes de correus electrònics, doncs, ho posen a l'abast de les persones particulars i de les empreses.